Hola, soc Emma Gómez Nicolau, soc professora contractada doctora ací a la Universitat Jaume I, a l'àrea de Sociologia, i forme part del grup de recerca de CIRES, Desigualtats i Resistències. En els últims 2 anys he estat treballant fonamentalment en un projecte que es diu Resistències a l'ordre de gènere des dels feminismes, que ha estat finançat per el Pla de Promoció d'Investigació de la UGI. Per a dur a terme aquesta recerca van ser clau algunes de les obres que avui presentarem. El primer llibre és aquesta obra, Vulnerability in Resistance. És un llibre col·lectiu en el que, a través de diversos casos d'estudi, a través de diversos temes, s'explica com el que habitualment s'ha entès com un oxímoron, és a dir, la contraposició entre la vulnerabilitat viscuda i la possibilitat de resistència, no ho és així. Com és a través de la vulnerabilitat compartida quan se poden desenvolupar estratègies de resistència que siguen també compartides. El segon exemplar és el llibre Empowered, Popular Feminism and Popular Misogyny. En aquest llibre el que fa és analitzar aquesta tensió dialèctica entre l'emergència d'un feminisme popular i el rearmament d'una misogínia també popular. El que fa és analitzar el context d'hipervisibilitat del feminisme, és a dir, com hem passat d'un moment en el que el feminisme era una paraula tabú, amb unes connotacions negatives molt fortes i que ningú s'atrevia en l'espai públic a identificar-se amb aquest concepte, a ser un concepte paraigües al que tothom se pot adherir. Aquesta obra de María Medina Vicent, Mujeres y discursos gerenciales hacia la autogestión feminista, va ser publicada per l'editorial Comares al 2020. En aquesta obra, l'autora, que és professora ací de la casa, de la Universitat Jaume I, de l'àrea de filosofia, explora els processos de subjectivació neoliberal a través del que són els discursos del management, del que és l'emprenedoria, en primer lloc, i després dels discursos de l'autoajuda. Amb el llibre Contra la banalització del feminisme, publicació de 2021, l'autora el que fa és analitzar com el feminisme contemporani s'està perdent en alguns elements que tenen a veure amb la sobreteorització, amb la discussió únicament teòrica sobre el veritable subjecte del feminisme, o que se redunda o se retroalimenta de genealogies ficcionades a l'estil hollywoodiense i que, en definitiva, s'ocupa poc per la qüestió material. L'últim llibre és aquest exemplar de Barbara Risman, que va ser publicat a l'any 2018 i que es diu així, Where the Millennials Will Take Us, a New Generation Restless with the Gender Structure. En aquest llibre, que és fruit d'una investigació qualitativa bastant important, el que fa Barbara Risman és analitzar com la joventut als Estats Units està dialogant, vivint, experimentant i relacionar-se amb la mateixa idea de gènere. Espero que aquestes recomanacions us hagin sigut d'interès i que us animen a endinsar-vos una mica més en el terreny de la teoria del gènere i els feminismes.